la línia del Marboré està el cilindro Monteperdido son de Ramón. Parla més alt perquè aquells parlen més alt que tu. Això de l'esquerra és la vall penjada que està el llac de Ribón de Marboré. Això és al final, que són els Astazos, els petons. Ara sí per la dreta, en tot el circ de Gavarní, tenim els pics de la cascada, que diuen, n'hi ha 3-3.000. 3-3.000. Ja continua tota la cresta fins a la torre de Marboré, casco de Marboré, brecha, que se diu Punta Basillac i no sé com. Nosaltres demà pujarem per així. Exacte, què farem demà? Tenim sort perquè com n'hi ha neu, si se clavem els crampons ja anirem còmodes perquè si no és una pedrera infame. Sí, i passarem per la... N'hi ha 2 graons. Aquest primer graó ja veurem la bretxa en tota la seva esplendor i n'hi haurà un altre graó de neu i ja estarem en el pas. I pujarem al casc. De l'altre costat, pràcticament sense perdre altura, passarem pel pas dels Sarrios, que està equipat amb una cadena, al coll dels Sarrios, i anirem a buscar la vessant sud del casco, perquè d'este costat és molt dret, però de l'altre costat se puja a base de terrassetes i tal. I cap allà està el tallón, que és el que hem vist venint,